obrirem un concurs internacional i estem convençuts que atraurà l'interès dels despatxos d'arquitectes de tot el món. La decisió serà la que surti guanyadora del mateix. Habitualment, en aquest tipus de projectes es dona la col·laboració entre un despatx internacional i un local. En qualsevol cas, els arquitectes que participin en el disseny de la façana comptaran amb tota la informació i el projecte detallat que s'ha elaborat durant aquests 2 anys per fer la seva feina molt més eficient.